pensa. Hi vivia un home, li deien Biel Perxanc. Cada dia feia feina i cada vespre tornava cangarrit. Un dia, quan arriba a casa seva, va trobar tot més net i més endreçat. L'endemà encara estava millor, els animals tenien menjar i a sa cuina l'esperaven unes sopes. Curiós, va decidir amagar-se i esperar. Al cap d'una estona va veure una dona sortir d'espou. Era vella, misteriosa, i arreglava sa casa. Biel li demanà: «Qui ets?» Ella contestà: «Som una dona d'aigua». I des d'aquell dia començaren a parlar i a conèixer-se. Passaren els dies i passaren els mesos i aquell afecte es convertia en amor. Decidiren casar-se, però ella posà una condició: mai no podràs dir qui som. Biel ho prometé i durant anys foren feliços, tengueren 2 fills. Però un mal dia tot es va rompre per unes paraules que no havia de dir. Ple de ràbia li cridà: «Tu només ets una dona d'aigua». Ella no digué res, va agafar els seus 2 fills, un a cada mà, i sense mirar enrere s'acostà al pou, pujà damunt es brocal i desaparegué per sempre. I encara avui a Can Garrí diuen que de vegades se senten veus i renous, tal vegada de sa dona d'aigua.